Que no se sap mai. El que pot passar en aquest món, que si no se sap mai. I ara... Canya, o sigui que... O sigui, estas senyores no les coneixia ningú de prompte. Como si fueran de artistas del cabaret. Bueno, és que el que li va passar... Hola. El que li va passar a la Francina, un parèntesi buscant el primer dia que vam buscar sobre les germanes Ocaña, ens va sortir al Google a l'Ocaña de Barcelona. Exacte. O sigui, les entrades era l'Ocaña de Barcelona i res de les germanes Ocaña, lògicament, no? Molt més que les germanes Ocaña. Claro, claro. ¿Quién no le conocía a este señor? Agarramos la porra, morir de Sí, no, pero yo Sí, les mirava. Vale, doncs donem pas, continuem amb les germanes Ocaña. A veure què ens diu la Regina. Després, merci. Gràcies. Bueno, és un homenatge a les germanes Ocaña Sánchez, mestres de l'Escola Moderna de la Torrassa. Les dones han estat les grans desconegudes de la història i, naturalment, també de la nostra ciutat. És per això que voldria fer un petit homenatge a les germanes Ocaña Sánchez. A Fraterna, a igualtat, a Alba, natura, llibertat i harmonia. Aquestes germanes, juntament amb la resta de la família, es van dedicar a la docència, al barri de la Torrassa, on van crear l'Escola Moderna de la Torrassa durant la Segona República i que després de la guerra van haver de tancar. L'Hospitalet ha dedicat una plaça del nostre barri, concretament es troba al cap de Collblanc, molt a la vora del Parc de la Marquesa, la placa dedicada a les germanes Ocaña. On consta plaça de les germanes Ocaña, Fraterna, Igualtat, Alba i Llibertat. Mestres d'Escola Racional, Collblanc de Torrassa, aquesta és la placa que hi ha allà. El cas de la família Ocaña és paradigmàtica del destí de tantes famílies hospitalenques, compreses amb l'anarcosindicalisme i, sobretot, el col·lectiu de mestres que van estar implicats en el concepte educacional racionalista, més abans i que seguien en aquells anys els postulats teòrics de la Ferrer i Guàrdia. La família Ocaña Sánchez era extensa, estava formada pels 8 fills del matrimoni format per Antonio Ocaña, Antonio Ocaña Martín, va néixer a Alcolea el 1869 i va morir a l'Hospitalet el 1937. I Carmen Sánchez Franco, que va néixer a Múrcia el 1884, va morir a l'Hospitalet el 1939, en plena guerra. A més, tenien un nebot que era orfe, en Francisco, i que tenia els mateixos cognoms Ocaña Sánchez. Aquest era el més gran de la família, dels germans. Havia nascut l'any 1906. Posteriorment li van canviar el nom pel de Floreal. Per això ja a vegades, si mires una mica la història d'aquesta família, hi ha una mica de dubte entre Floreal i Antonio. El pare, Antonio, tarannà liberal, a Barcelona s'especialitzà en l'aplicació de l'ideari anarquista en el món de l'educació i publicarà articles amb influències d'autors com Bakunin o Kropotkin. Va ser perseguit i empresonat al Castell de la Mola, a Maó, i al Castell de Montjuïc, a Barcelona. A l'any 1923, durant la dictadura de Primo de Rivera, s'exilia a França i a l'abril de 1924 s'afegeix la resta de la família. Així comença el primer exili d'Ocaña Sánchez, la família, a França. A l'any 1931, a la Segona República, la família torna a Catalunya i s'estableix a Hospitalet. En aquells moments ja posseïa una sòlida formació en teories i metodologies pedagògiques i funda l'any 1932 l'Escola Moderna al barri de la Torrassa. La primera seu de l'escola racionalista queda ubicada al carrer de Viena, actualment és el carrer Santiago Apóstol, on també vivia la família. Més endavant l'escola es va traslladar al carrer Campalans
I ja durant la guerra es trasladen a la Riera Blanca, cantonada amb la Ronda de la Torrassa. És una gran casa que havia estat incautada per la CNT. La casa era gran i els hi va permetre desenvolupar les teories que defensaven. Els salons es van habilitar com a aules i els jardins van servir de zona d'esbarjo. També hi havia arbres fruiters i un hort que es va aprofitar perquè els escolars estudiessin el cicle de la naturalesa. El nombre d'alumnes va anar creixent en aquells anys perquè es donava facilitats a l'hora de pagar les petites quotes escolars. De la 90ena d'alumnes van passar a ser uns 400. Totes les germanes, la fraterna, va néixer el 1908, la Igualtat, que va néixer el 1912, totes a Barcelona, Alba el 1914, Natura el 1917 i Llibertat el 1920. L'Harmonia va néixer a França el 1925. Mantenen noms clarament, totes elles mantenen noms clarament de connotacions llibertàries, lligades al naturisme i procura relacionar els noms amb la natura o les virtudes més estimades dins del marc ideològic que definia la família. Fins i tot el nebot, en Francisco, i canviaren el nom, li deien Floreal. I el seu cosí més petit, que també es deia així, per no confondre, li deien Florico. Si sabien el Florico i el Floreal. Les germanes Ocaña van aplicar les pràctiques educatives racionalistes de Ferrer i Guàrdia i van impulsar les activitats a l'aire lliure, l'ensenyament musical, la dansa o el treball per objectius. En els jardins es van organitzar un hort escolar. Durant la guerra es va incorporar una impremta que es va utilitzar per publicar una revista feta pels nens i nenes, que es deia Germinal. I també es va imprimir el periòdic Idees, portaveu del moviment llibertari del Baix Llobregat. La família Ocaña va passar els anys de la guerra a l'edifici del carrer de la Riera Blanca i durant els bombardejos tots corrien a reforçar-se als sòtans. El 25 de gener de 1939, amb les tropes nacionals a tocar, la família Ocaña tanca la porta de l'escola per darrer cop. Poques hores després arriba l'exèrcit franquista. Tots els germans fugien cap a França. Després de patir diverses vicissituds a França, finalment marxen la família Ocaña, embarquen al vaixell La Salle, rumbo a la República Dominicana, el 30 d'abril de 1940. En aquell vaixell viatjaven més de 700 refugiats republicans. La vida a Santo Domingo no va ser fàcil i van emigrar cap a Panamà. Però el 1941 Francisco i les seves cosines se'n van cap a Mèxic. A Mèxic es van poder retrobar tota la família i allà va prosperar tots ells. Igualment va ser Igualtat va ser la companya, una de les germanes, la Igualtat va ser la companya de Severino Campos, destacat militant històric de la CNT. A la mort de Franco, Severino i Igualtat tornen a Catalunya per continuar la seva militància. Van residir entre Barcelona i Mèxic. La Igualtat va morir a Cuernavaca, Mèxic, el 1990 i el Severino el 1206 a Mèxic. Les germanes Ocaña, mestres racionalistes, combinaven les teories de Ferrer i Guàrdia amb les darreres tendències d'ensenyament a Europa que havien après quan van estar a França. És una mica la història de la família. Però també és important, penso jo, potser resultarà una mica pesat, saber una mica la història d'on venia l'ensenyament, aquest sistema pedagògic. És la història de Ferrer i Guàrdia. Llegiré una miqueta. La importància de l'escola moderna de Ferrer i Guàrdia per la pedagogia. Francesc Ferrer i Guàrdia, 1859-1909.
pedagogo i activista polític, fou el fundador de l'Escola Moderna i va introduir a Espanya el racionalisme pedagògic. En 1901 va fundar l'Escola Moderna, un dels experiments pedagògics més interessants de la història contemporània espanyola i amb grans influències per tot Europa. El creixement de l'escola moderna va fer que es situés amb el punt de mira dels elements conservadors que li van portar l'enemistat de la Iglésia Catòlica i molts estaments oficials que veien amb l'escola laica una amenaça als seus interessos. L'escola